utilitzant un coixí o un bloc deixarem caure els isquions per davant del bloc, intentant que els genolls es mantinguin o a l'alçada de la cadera o una mica més a baix. Des d'aquí relaxar les mans damunt dels genolls. Començarem, us convido a tancar els ulls d'una manera suau, mantenint aquesta esquena llarga, però sense tensions, sense rigideses. Podem inhalar profundament a través de les fosses nasals, emplenant completament els pulmons, i exhalar per la boca, deixant anar tot allò que no necessitem. Inhalem profund a través del nas de nou, emplenant completament els pulmons. I exhalarem a través de la boca. Recuperarem una respiració natural, genuïna. I portarem l'atenció al nostre cos físic, observant de quina manera estem sentats. Percep el contacte dels teus peus amb la colxoneta, de les teves tíbies, del contacte de les mans damunt dels genolls o de les cuixes. Relaxa el sòl pèlvic, relaxa l'abdomen, percep potser el pes damunt dels isquions, pots fer un petit balanceig molt sutil i quan notis aquest pes que recaus damunt dels isquions t'allargues vèrtebra per vèrtebra fins al tope del cap, creant espai. Relaxa les espatlles, enrere i avall. Percep el pes dels teus braços. Mantén la barbeta lleugerament recollida, creant espai a les teves cervicals. Ve relaxant el rostre, tota la musculatura de la cara, començant per l'entrecell, els pòmuls, la mandíbula, observar ara el ritme de la teva respiració. De quina manera comences la pràctica? No vulguis agafar el control, simplement observes i acceptes. Potser la respiració és molt agitada, superficial, o potser no. Deixa que esdevingui tal qual és. No hi posis nom. No ho racionalitzis. Observa l'aire que passa a través de les fosses nasals. Potser l'aire que entra és més fred, el que surt una mica més calent. Observa la tendència de la teva ment
en aferrar-se a allò agradable o en rebutjar allò desagradable. I et tornes a reconnectar amb la respiració. Durant la pràctica utilitzarem potser aquesta respiració llarga i profunda, o si la coneixes, respiració Ujjayi. Inhalant, exhalant a través de les fosses nasals, intentant buscar un ritme o una cadència durant la pràctica. Estigues atent totalment en qualsevol sensació en el teu cos, físic, energètic, emocional, durant tot aquest moment. Inhales profund i a l'exhalar col·loques a poc les mans davant del pit en Anjali Mudra. Percep el contacte entre les dues mans. Potser poses una intenció a la teva pràctica, el que tu vulguis. Inhales profund i exhales i vas acostant la barbeta en direcció al pit. I a poc vas obrint els ulls. Benvinguts a la pràctica. Des d'aquí deixarem caure les mans damunt dels genolls i simplement començarem a fer voltes amb el cap d'una manera suau, inhalant quan passem per dalt i exhalant quan la barbeta s'acosti al pit. Recorda que no tens pressa, és un moment molt teu en el qual pots observar-te. Des d'aquí canviarem el sentit de gir. Suavitza la mandíbula, el rostre, mantén l'esquena llarga. I des d'aquí pararem el moviment i ens trobarem en el centre. Des d'aquí creuarem els dits de les mans, inhalarem i a l'exhalar estirarem els braços endavant i corbarem la part alta de l'esquena. Les espatlles cauran enrere i avant i la mirada en direcció entre les dues mans. Endreça el melic en direcció a la columna i empeny en direccions oposades. Des d'aquí inhales, braços amunt, recol·loques espatlles i et mantens la mirada endavant o entre les dues mans. Mantén les costelles endreçades amb l'abdomen lleugerament actiu. Inhales profund a través de les fosses nasals i a l'exhalació vas a buscar les mans per darrere el sacre. Inhales i obres el pit fent aquesta acció de portar els braços enrere i lleugerament amunt. De nou deixa relliscar els omoplats per darrere l'esquena. Eixampla el pit, obre't. Inhales i exhales, relaxes. Des d'aquí retirarem el bloc i anirem directament de 4 punts de recolzament. Ens col·locarem alineant els canells amb les espatlles i els genolls amb les caderes. Des d'aquí el que farem és un moviment com si volguéssim entrar al melic i separar els omoplats de darrere l'esquena. I a l'exhalar fem el moviment oposat, entrant al sacre i al pit. De moment ho farem al costat dret. Empeny el terra amb les teves mans. Des d'aquí canviarem el sentit de gir, a l'altre costat. Corbant, aixecant el sacre i corbant la part alta de l'esquena. I des d'aquí anirem parant el moviment, ens mantindrem amb aquesta acció com empenent al terra i des d'aquí simplement el que farem és acostar els colzs al costat del tronc i intentar amb una exhalació col·locar el pit entre
les mans. I des d'aquí tornarem a pujar. Inhales i exhales. Una vegada més. Molt bé. Des d'aquí, puntejant els dits dels peus de darrere, el que farem és inhalar, obrir el pit i aixecar el sacre amunt, i a l'exhalar corbarem la part alta de l'esquena i deixarem que el pes vagi en direcció a les cames. I aixecarem el sacre amunt desenganxant els genolls del terra. Des d'aquí, si podem, deixem caure els talons en direcció a la colxoneta i mantenim les cames rectes. Si no, ens mantenim amb les cames flexionades, els talons en direcció al terra igual, amb la mateixa acció. Empeny el terra amb les teves mans, mantenint la bola del dit gros arrelada en el terra. Des d'aquí, vèrtebra per vèrtebra, curvar la part alta de l'esquena, vas deixant que els genolls caiguin en direcció al terra. Des d'aquí obres el pit, inhales, i a l'exhalar deixes caure el pit en direcció al terra. Agafes aire, empens al terra, des d'aquí tornes a enroscar la columna, endreçant el melic endins i el barbet en direcció al pit, i empens al terra aixecant els genolls en direcció al cel, els talons amunt, i si vas bé deixes caure aquests talons en direcció al terra, exhales. Des d'aquí inhales, tornes a corbar la part alta de l'esquena, una vegada més deixant caure els genolls en el terra, ara obres el pit, aixeques el sacre amunt, amb una exhalació deixes caure el pit en direcció entre les mans, les espatlles enrere i avall. Des d'aquí empens al terra, entres al sacre, la barbeta al pit, dones pes en direcció a les cames, als peus i eleves el sacre amunt. I et mantens en la posició Adho Mukha. Si ho necessites, flexiones els teus genolls. Prioritzarem l'esquena recta més que estirar les cames. Si vas bé, pots anar estirant les cames a poc. Des d'aquí, genolls de nou en direcció al terra, colzes enganxats al tronc, i deixarem caure el pit en el terra, i des d'aquí deixarem caure la cadira en el terra amb els colzes enganxats al tronc i les espatlles enrere. Les mans es mantenen al costat del tronc i les cames estirades. Mini cobra. Si pots, empeny lleugerament el terra amb les mans. Et mantens unes respiracions aquí. Com si t'estiressin des del tope del cap, actives les teves cames, la rotació del sacre endins, enganxant el pubis al terra. I exhales, empens de nou al terra. El gluti en direcció als talons i allargues els braços endavant. Si tu vols, les mans en posició de copa. El front en el terra i crees de nou aquestes energies oposades o aquestes accions oposades. Els ditets caminen endavant i el gluti en direcció als talons, com si les ingles haguessin de ser cada vegada més profundes. Inhales profund, allargant els dos laterals del tronc. Des d'aquí de nou, 4 punts de recolzament. Puntejant els dits dels peus, tornarem a la posició Adho Mukha. Des d'Adho Mukha, vèrtebra per vèrtebra, i ara ens quedarem en posició de planxa. Alinearem el sacre amb les espatlles i els talons. Els talons com si haguessin d'arribar al terra igual. Unes respiracions aquí, intenta que el melic entri endins, en direcció a la columna. Si és molt intens, col·loques els teus genolls en el terra, si no et mantens aquí. Des d'aquí, vèrtebra per vèrtebra, portes el pes en direcció als talons, però els talons es mantenen elevats. Ara els talons estan molt lluny de la colxoneta. Inhales profund i amb l'exhalació flexiones la cama esquerra i estires la dreta. La dreta, com si el taló hagués de tocar en el terra, l'esquerra queda flexionada i empens al terra. Deixa que el cap es relaxi sense crear tensions a les cervicals. Des d'aquí inhales, talons amunt i a poc portes de nou el pes en direcció als canells. Et mantens de nou a la posició de la planxa. Com si t'estiressin des del tope del cap, activa les puntes dels dits de les mans perquè la pressió es reparteixi ben tot el canell, en tota la superfície de la mà. Des d'aquí inhales, vèrtebra per vèrtebra, els talons es mantenen elevats, empeny al terra, inhales profund i amb l'exhalació
continuació ara deixes caure el taló esquerre en el terra i la cama dreta es flexiona. I et mantens aquí. Respira. Recorda suavitzar l'abdomen, deixant que s'absorbeixi naturalment en aquesta posició. Des d'aquí inhales els talons amunt, flexiones els genolls, mires endavant i fas un pas llarg amb la cama dreta entre les mans i amb la cama esquerra. Des d'aquí inhales, obres el pit, si aquí és molt intens per mantenir l'esquena plana, col·loques les mans damunt dels teus genolls o en direcció a les tíbies, però és important que mantinguis aquesta esquena plana. El tope del cap va alineat amb la columna i el pes va en direcció a les puntes dels dits. Estiguis on estiguis, fins i tot pots utilitzar els teus blocs o els teus llibres. Et mantens respirant aquí. Busca que els canells quedin alineats amb les espatlles si toques en el terra. Suavitza l'abdomen i estira les cames, la part posterior de les cames. Ves portant el pes en direcció a les puntetes dels dits. Des d'aquí, a poc, flexiones els genolls, col·loques les mans a les caderes, amb els colzes en direcció a la paret que tenim a darrere, inhalarem i pujarem amb l'esquena dreta amunt. Molt bé. Des d'aquí ens recol·locarem, alineant les cames a la línia de les caderes, les mans al costat del tronc, recollirem les costelles i el sacre en dintre, mantenint l'acció de l'abdomen. Des d'aquí, inhalarem, braços amunt, la mirada entre les dues mans i exhalarem. Inhalarem, braços amunt, mirem les dues mans i exhalarem. Mantén la bola del dit gros enganxat en el terra, activa el pont, la part interna del pont del peu, i inhales, braços amunt, mirada entre les mans. I exhales i a poc et plegues. I de nou anirem a buscar la posició Uttanasana. De nou, segons la teva flexibilitat, busques la millor variació per mantenir l'esquena recta. Des d'aquí, flexionarem les cames i farem un pas llarg amb la cama dreta enrere i amb la cama esquerra. De nou ens mantindrem en planxa. Des d'aquí, genolls al terra, colzes enganxats al tronc i baixes el pit entre les mans. Des d'aquí, inhales, deixes caure tot el cos en el terra i et mantens en la posició de l'esfínter, col·locant els colzes alineats amb les espatlles, els dits de les mans ben oberts, les cames ben juntes entre si i fent una rotació del sacre contra la colxoneta. Des d'aquí fas aquesta acció com si volguéssim empènyer el terra per créixer amunt i com si volguéssim avançar amb el cor cap endavant, com si ens volguéssim arrossegar cap endavant. Respira aquí uns moments, intentant indagar dins de la posició. Mantén activa la posició, no descansis dins de la posició. Inhales, des d'aquí relaxes. Anirem a buscar les mans per darrere, el sacre. Deixarem caure el front al terra. Cames actives. Inhales. I a l'exhalar, desenganxes el pit del terra i fas força posada amb les mans com si t'estiressin de les mans enrere. Obre el pit. Mantén el pit elevat. Activa les teves cames, els quàdriceps. Inhales, des d'aquí relaxes les mans a sota les espatlles, colzes enganxats al tronc, empens al terra. Punteges els dits dels peus de darrere i quedes en la posició A de nuca. De nou busca la teva millor variació en la posició A de nuca i et mantens. Des d'aquí, simplement eleves la cama dreta amunt, sense pressa, i et mantens amb la cama elevada, el peu en flex. Respira. Si estàs amb la cama flexionada, igual, et mantens amb la cama elevada. Busca una diagonal amb l'esquena. Des d'aquí obres la cadera lateral i flexiones la cama intentant que el taló vagi en direcció al gluti. Intenta repartir el pes per igual
entre les dues mans. Si coneixes la posició i vas bé, pots col·locar el colze esquerre en el terra. Si no, et mantens aquí, està perfecte. Suavitza els ditets del peu, en el qual t'estàs recolzant. Des d'aquí inhales, estires la cama, entres la cadira amb una rotació interna de la cama de dalt i des d'aquí el genoll en direcció al front, el pes en direcció als canells i fas un pas llarg endavant amb aquesta cama dreta direccionada al costat del braç esquerre. La cama dreta queda bastant a prop de la cama esquerra. Des d'aquí deixes que la cadira caigui avall i ens obrirem al costat dret. Mantenint la cama o el peu dret a prop del braç esquerre, de la mà esquerra. Et mantens, de nou empeny al terra, crea espai. Deixa caure la cadira avall. Si és molt intens, col·loques el genoll en el terra. Si no, et mantens aquí. Des d'aquí. El que farem és canviar la posició de la mà i col·locarem la mà a la part interna i el peu de darrere quedarà enganxat en el terra i ens obrirem ara en aquesta posició intentant amb la mà tocar el terra, si no aquí, està perfecte. De nou no col·lapsis l'espatlla dreta, sinó que et mantens fent força contra el genoll o la cuixa. Respira. Manté les dues cames actives. Inhales. Des d'aquí les dues mans van al terra. I el que farem és simplement fer un pas amb la cama esquerra endavant, creuant les dues cames, amb la cama dreta que queda per davant al costat esquerre i la cama esquerra que queda al costat dret, creuant per darrere. Des d'aquí deixarem caure el tronc endavant. Si ho necessites, utilitzes els blocs, com hem fet abans, o les mans poden anar en aquesta alçada, com em vagi més bé. Les dues cames ara estan creuades entre si, Simplement respires aquí. De nou deixa que el pes caigui endavant. Respira. En cada inhalació allarga la columna i amb l'exhalació deixes que el pes i la gravetat t'ajudin per estirar una mica més. Des d'aquí inhales, portes els braços amunt, l'esquena recta, pujarem amunt i des d'aquí ens agafarem el canell dret. Si tenim la cama dreta per davant, ens agafarem el canell dret i des d'aquí flexionarem el tronc lateral, intentant que el tronc s'obri com si el pit hagués de mirar al sostre. Respira. Inhales, des d'aquí tornes al centre i relaxes. Molt bé. Des d'aquí inhales, braços amunt. Exhala, relaxes. Inhales. Tornes a mirar entre les dues mans. Mantén el sacre en dintre i exhales. Les mans al costat de les espatlles. Inhales, mires entre les dues mans. I exhales, et plegues endavant, buscant el terra. Des d'aquí inhales i fas un pas llarg amb la cama esquerra enrere i amb la cama dreta i ens quedem en planxa. De nou et mantens aquí uns moments, respirant, col·locant els talons en direcció al terra, fes força amb les puntes dels dits i des d'aquí amb una exhalació, genolls, els colzes endreçats i pit. Des d'aquí inhales, obres el pit, agafes aire, espatlles relaxades. I empenys al terra i et quedes anar de nuca. Unes respiracions aquí. Ves activant els dits de les mans, els braços en rotació, com si les aixelles s'haguessin de mirar entre si. Des d'aquí flexiones els genolls, mires endavant i
fas un pas llarg amb la cama esquerra en direcció a la cara interna de la mà dreta. El peu queda més a prop de la mà dreta que a l'esquerra. I des d'aquí t'obres al costat esquerre. El taló de darrere queda elevat. Busques una línia entre els dos canells. Projectar l'energia del cor fins les puntes dels dits, de les mans. Si és molt intens, genolls en el terra. Si no, aquí dalt. Inhales i a l'exhalar canviarem i buscarem que el braç esquerre quedi per dins, arrelant bé el peu de darrere en el terra. Si has fet la variació amb el colze enganxat al genoll, et mantens aquí. I si no, aquí, com tu creguis i sentis. El més important és intentar que aquest dit s'obri en direcció al cel o al sostre. Suavitza la mandíbula, inhales i a l'exhalar mires al terra, les mans en el terra, i el que farem ara és un pas amb la cama dreta al costat esquerre. La cama esquerra queda per davant de la dreta. Des d'aquí nevarem, obrirem el pit i a l'exhalar ens plegarem endavant. Suavitza l'abdomen. Deixa caure totalment el cap i vés estirant la part posterior de les cames. Intenta mantenir les cames estirades. Si ho has fet en blocs, et mantens aquí, buscant una línia amb els canells i les espatlles. Ves portant aquesta mirada cap endins, cap a les sensacions del cos, de les fluctuacions de la ment. I simplement respires. Deixa passar qualsevol tensió. Des d'aquí inhales, mantens les cames estirades, els braços pels laterals, agafes aire i des d'aquí vas a buscar el canell esquerre. Des d'aquí la cama esquerra queda per davant, ens agafem el canell esquerre i flexionem el tronc al costat dret. I estirem tot el lateral esquerre. El pit de nou va direccionat al sostre. Mantén l'abdomen lleugerament actiu i respires aquí. Inhales, tornes al centre i relaxes. Molt bé. Ens quedem des d'aquí de nou alineant els peus amb les caderes. Inhalarem braços amunt i a l'exhalar ens plegarem endavant buscant el terra. Inhales, obres el pit, agafes aire, mantens l'esquena recta. Si tu vols pots mantenir els genolls flexionats per mantenir l'esquena llarga. I des d'aquí mans al terra, pas enrere, amb una cama i amb l'altra. Respires uns moments en aquesta posició de planxa. Recorda portar els talons en direcció al terra. Des d'aquí exhales, genolls i piquen al terra. Inhales, obres el pit, agafes aire amb les espatlles enrere i avall. I exhales, venint al terra i et quedes una respiració en anar de nuca. Ves fent aquesta activació dels braços, suavitza l'abdomen, la mirada en direcció als genolls o al melic, les ingles profundes, els talons en direcció al terra. Des d'aquí flexionant els genolls, mirant endavant, farem un pas llarg amb una cama i amb l'altra en control. Inhales, obres el pit, agafes aire. I exhales, et plegues endavant. Des d'aquí inhales, braços amunt, la mirada entre les mans. Samasthiti. Des d'aquí anem a buscar posició d'equilibri. Ajuntarem les boles dels dits grossos i des d'aquí flexionarem. Nosaltres ens trobarem davant de la colxoneta, d'acord? Però jo em giro perquè em veieu, així em podeu veure. Des d'aquí flexionarem els genolls, evitant que els genolls sobrepassin la bola del dit gros. Des d'aquí entrarem al sacre de nou per crear espai a les lumbars i deixarem caure la cama dreta per damunt de la
l'esquerra. Des d'aquí, si des de la base, des dels fonaments, estàs bé, estàs còmode i estable, pots creuar les mans. Des d'aquí, si creues la cama dreta per damunt, els braços es creuen a l'esquerra per damunt. Cama i braç oposat. Si estàs aquí, perfecte, intentant alinear els colzes amb les espatlles, i si tu vols pots fer doble enllaç i vas a buscar el Garudasana. Et mantens mirant un punt fix, unes respiracions. Ve jugant amb l'equilibri, si caus, simplement ho tornes a intentar, com la vida mateixa, amb un somriure. Que l'humor no falti, sobretot en aquests temps. Des d'aquí, mantens els braços, inhales, estires les cames, descreues les cames i vas a buscar una posició d'equilibri, el guerrero 3. Intentant allargar la cama darrere amb una rotació interna i estirar les dues cames, respira. Des d'aquí, a poc, flexionant la cama de davant, fas un pas enrere i entres al guerrero 1. Les cadires queden quadrades endavant, intentes que aquest genoll de davant no sobrepassi el turmell i et mantens amb les mans en posició Garudasana. La cadira mira endavant. Activa els quàdriceps, la cama de darrere activada, la mirada en direcció a les mans. Inhales, obres els braços als laterals, posició de cactus, i exhales les mans en direcció a darrere el sacre. De nou agafes aire, obres el pit i et mantens aquí. Unes respiracions més, relaxa totalment el rostre. Alimenta't de prana, d'energia subtil en cada respiració. Inhales i exhales, desfas les mans busquen el terra, empens i fas un pas enrere en posició de planxa. Des d'aquí, exhalant genolls i els colzes enganxats al tronc, baixes el pit. Des d'aquí inhales, obres el pit, espatlles relaxades i empens al terra. I et quedes anar de nuca. Respira aquí de nou, activant aquestes parts del cos, observant com en el moment que s'activen aquestes parts del cos que es mantenen en contacte amb el terra, la posició esdevé agradable, còmoda, fàcil. De nou relaxa el cap, relaxa la mirada. Des d'aquí flexiones els genolls, suaument mires endavant i fas un pas llarg amb una cama i amb l'altra amb control. Inhales, obres el pit i exhales, et plegues endavant. Inhales, braços amunt, mirant les dues mans. I Samasthiti. Des d'aquí canviarem de costat, ajuntar les boles dels dits grossos. Ara deixarem que la cama esquerra caigui per damunt de la dreta. Si aquí ja és un repte, mantenir l'equilibri, et mantens aquí, o amb les mans davant del pit. Si vas bé, o creues ara el braç dret per damunt de l'esquerra i busques l'equilibri aquí. O si tu vols i vas bé, busques l'equilibri creuant tant braços i cames. Et mantens quadrant les caderes, relaxant els ditets dels peus i et mantens aquí. De nou, ves portant la respiració llarga i profunda fins a la base dels pulmons. Si caus no passa res, recorda que el cos és canviant, és dinamisme intern, constant. Alinea els colzes amb les espatlles. Des d'aquí inhales, estires la cama dreta i a poc entres en aquesta posició d'equilibri, estirant la cama esquerra enrere. Buscant una rotació interna de la cama de darrere, amb el peu en flex.
Des d'aquí flexiones la cama de davant i fas un pas amb control enrere, entrant en aquest carrera 1, amb variació de les mans en Garudasana. Intentes que el genoll de davant no et sobrepassi el turmell. Fes una petita observació si estàs correctament posada. Des d'aquí inhales, obres els braços en posició de cactus i exhales, vas a buscar les mans per darrere el sacre. Obres el pit, potser baixes una mica més la teva cadera en direcció al terra. Ves portant pes a la part externa del peu de darrere per estirar encara més la cama. Respira, alimenta cada una de les teves cèl·lules. Respirant cada vegada més conscientment a través de les fosses nasals. Inhales i des d'aquí desfas, vas a buscar les mans en el terra, empenys amb les mans, pas enrere. Des d'aquí et mantens en planxa. Genolls amb una exhalació i pit. Des d'aquí inhales, obres el pit i empenys al terra i et quedes en posició Adho Mukha. Si ho necessites, col·loques els genolls al terra i deixes passar el tronc amb els genolls lleugerament oberts. Col·loques les mans llargues endavant i el front en el terra. Respira aquí uns moments. La posició és activa, els colzes no toquen el terra si estàs aquí. Si estàs en Adho Mukha, et mantens en Adho Mukha. I des d'aquí flexionant els genolls, mirant endavant, farem els 2 passos per anar sentats davant de la colxoneta. Amb la cama dreta fas un pas sota el canell esquerre i amb la cama esquerra sota el canell dret i et quedes assentat. Des d'aquí estirarem les cames endavant, buscarem una flexió endavant. Podem fer una petita rotació amb les cames cap endintre, els peus quedaran en flex. Si tens un cinturó, pots utilitzar un cinturó. Si no, simplement col·loques les mans a les teves tíbies, evitant que la part alta de l'esquena es corbi. Buscarem sempre com si l'esternón o el pit volgués sobrepassar el genoll. Si estàs utilitzant el teu cinturó, el col·loques a la zona frontal del taló. Des d'aquí inhales i creixes amunt, mantenint el tope del cap alineat amb la columna. Et mantens unes respiracions intentant que les ingles vagin cada vegada més endintre. Suavitzes l'abdomen, intentant que la respiració esdevingui a través d'aquestes costelles flotants. Inhales i exhales, et plegues potser una mica més endavant, evitant curvar la part alta de l'esquena, mantén-te, oblida't per uns moments del voler arribar més enllà. No es tracta d'arribar lluny dins de la posició a nivell físic, de flexibilitat. Es tracta de mantenir-se molt atent amb les sensacions del cos, de la respiració, en definitiva, de mantenir-se present. Gaudeix de la pràctica. Oblida't per un moment del que t'està dient el teu ego, la teva ment parlant. Simplement mou-te per sensacions. Des d'aquí inhales, obres el pit i relaxes. Des d'aquí flexionarem la cama dreta i la col·locarem a un punt més o menys de la cama esquerra. El taló anirà bastant a prop del gluti. La cama esquerra quedarà ben estirada amb el peu en flex. Des d'aquí la mà esquerra anirà lleugerament enrere. El que buscarem és una flexió endavant igual. Inhalarem braç amunt, mantenint la bola del dit gros del peu dret enganxada en el terra. Inhales i a l'exhalació simplement flexiones el tronc endavant. Si això et costa molt, pots intentar col·locar-te una manta sota els isquions o fins i tot un bloc o un coixí i deixa relliscar aquests isquions per damunt de la manta. Inhales i exhales. Si vas bé, deixes que les mans vagin endavant. Si és molt intens per tu o la flexió et costa molt, fins i tot pots col·locar les mans per darrere, intentant obrir el pit i flexionar des de la base. Si no et mantens aquí, si vas molt bé,
Fins i tot et pots agafar el peu i flexionar simplement el tronc endavant, si no aquí. Et dono moltes variacions perquè n'hi ha alguna que segur que s'adapta al teu cos, a la teva anatomia, a la teva història. I des d'aquí inhales, a poc t'incorpores i canviarem de costat. Ara estirarem la cama dreta, flexionarem l'esquerra al taló a prop del gluti i des d'aquí a un punt del peu a la cuixa, més o menys. Des d'aquí la mà dreta quedarà lleugerament enrere, inhalarem braç esquerre amunt i a l'exhalar flexionarem el tronc endavant. Si aquí estàs bé, et mantens aquí i si no, amb les mans a darrere intentant elevar el pit, com si el volguéssim fer passar per damunt del genoll. La mirada, o drishti, aquest punt de mira que utilitzem en el ioga, en aquest cas és el dit gros del peu que tens a davant. Simplement l'observes, deixant la mirada fixa en aquest punt i respires profund intentant igualar el temps d'inhalació i exhalació. Evita posar nom a res d'allò que sents, simplement ho vius. Viu intensament i aquí podràs observar quin està el teu límit. Des d'aquí inhales, obres el pit i relaxes. Tornarem a fer Baddha intentant allunyar els talons del nostre tronc bastant lluny i les mans aniran per sota. La vam fer la setmana passada aquesta. Des d'aquí inhalarem, obrirem el pit i a l'exhalar simplement deixarem caure el pit endavant. Les cames aquí van els talons bastant lluny del tronc, I deixem caure simplement el cap i el tronc. No facis cap tipus d'esforç, simplement deixes anar, cada vegada una mica més el cap, els genolls, els laterals. Si notes molèsties en els genolls o les articulacions durant la pràctica, evita les posicions que et proposo o intenta buscar alguna alternativa, com col·locant-te alguna manta. Unes respiracions més. Des d'aquí a poc, vèrtebra per vèrtebra, anirem posant suau. I avui introduirem una posició d'equilibri de braços. Només la provem, val? Jo la deixo aquí com a un repte que us proposo avui. Nosaltres estàvem en aquesta posició, ara simplement ens col·locarem en aquesta, flexionant els genolls. I des d'aquí intentarem que la cama esquerra es mantingui bastant amunt de l'espatlla esquerra, d'acord? És com si jo volgués col·locar-la damunt. Des d'aquí, si vas molt bé, pots intentar creuar les dues cames entre si. Ara simplement estem jugant una mica dins les posicions, Si no surt, no us agobieu, simplement disfruteu la pràctica. Rieu, passeu-vos bé, que és molt interessant també. Des d'aquí, si podem creuar les dues cames entre si, les creuem amb aquesta cama ben amunt i des d'aquí simplement deixem caure el pes endavant intentant buscar un equilibri de braços. Respirem aquí, si no podem, simplement ens mantenim aquí i juguem en aquest punt de buscar la cama i que se'ns pugi amunt aquesta cama, Si aquí vas bé, pots intentar buscar l'equilibri en aquesta posició. I si vas bé, deixar simplement caure el pes suaument endavant per intentar entrar. És important que aquesta cama es recolzi damunt del colze esquerre, si és el cama esquerre, d'acord? Per tant, simplement jugueu i no us agobieu. I des d'aquí, suau, descansem. Anirem a l'altre costat. Anem a fer aquesta posició nova. Potser, si ja l'has practicat
doncs simplement intentes mantenir-te unes respiracions i des d'aquí igual ens mantenim i aquesta cama dreta com si volgués arribar bastant amunt de l'espatlla. La qüestió és que en el moment que nosaltres col·loquem la mà fem aquesta flexió del colze perquè la cama pugui quedar-se damunt del colze i tenir un punt de recolzament. D'acord? Anem a provar aquest costat. Un costat sortirà més bé que l'altre segur. Amb aquesta cama creuarem i des d'aquí simplement deixarem caure el pes endavant. I des d'aquí descansarem. Molt bé. Ja m'ho explicareu com ha anat aquesta, vale? Des d'aquí sacsegem les mans. Uns moments. Molt bé, nois, noies. Des d'aquí estirarem les cames, els braços quedaran a la línia de les espatlles i corbant la part alta de l'esquena, la part baixa, anirem baixant suaument. Vèrtebra per vèrtebra, sense pressa. Abans de mantenir les espatlles en el terra, ens mantindrem aquí. No descansis encara, intenta que el melic entri cap endintre. Inhales i exhala, relaxes. Ara sí. Des d'aquí ajuntarem els genolls en direcció al pit. Farem un massatge de costat a costat, un massatge a les lumbars. I des d'aquí farem una torsió, col·locarem els braços amb els palmells mirant al terra. Això també va molt depenent de l'anatomia, però la intenció és que els omoplats quedin ben enganxats en el terra. Des d'aquí, col·locar les cames a la línia amb els genolls a la línia de les caderes. Simplement farem un cop de cul petit al costat esquerre i deixarem caure les cames al costat dret. Si el fet de tocar amb els genolls al terra s'eleva l'espatlla oposada, col·locarem un coixí o uns llibres en aquest costat d'aquí, en el costat on deixem caure les cames. Potser necessitaràs un suport per mantenir les espatlles totalment en el terra. És el punt de referència, les nostres espatlles. Si vas bé, treus els blocs i simplement deixes caure el pes de les cames al costat dret. La mirada anirà al costat oposat d'on tenim les cames. Ens mantenim unes respiracions aquí. De nou, porta aquesta mirada endintre. Ves portant la respiració en aquelles zones més tenses, aquelles zones que necessiten relaxar-se, destensionar-se, deixar anar, perdre el control. Des d'aquí, a poc, amb una inhalació, anirem tornant al centre. Ens recol·locarem, si hem fet aquest cop de cul, ens recol·locarem. Agafa't el teu temps. Des d'aquí inhales, fas cop de cul al costat dret i deixes caure les cames al costat esquerre. La mirada anirà al costat oposat d'on tenim les cames. De nou, recorda mantenir els omoplats arrelats al terra. Unes respiracions més. Deixa que l'asana cada vegada esdevingui més profunda, sense cap tipus d'esforç. Observa, sigues curiós, curiosa. Des d'aquí inhales, tornes al centre. Et recol·loques si ho necessites i anirem a buscar
la posició del bebè feliç. Ens agafarem per la part externa del peu. Si aquí és molt complicat o la flexibilitat no et dona, et pots agafar per sota els genolls. Si no, t'agafes per la part externa. El colze passa per la part interna del genoll, però la mà s'agafa per la part externa del peu. El genoll va decaient a poc, a favor de la gravetat, en direcció a les aixelles. I el sacre es manté aplanat en el terra, si podem. Evitarem això. Intentarem portar el sacre en direcció al terra. Ves acostant la barbeta suaument en direcció al pit per crear espai a les cervicals. I respires. Des d'aquí suau, acostarem aquests genolls en direcció al pit. El que farem és acostar la barbeta en direcció als genolls i farem un moviment de va i ve endavant fins quedar-nos assentats. Anirem a l'última posició d'avui. Si tens blocs, utilitzes blocs. L'idea és col·locar i fer una obertura de pit. Si no, pots utilitzar un coixí, fins i tot. Si tens un coixí, pots utilitzar un coixí com aquest, un de normal. El deixes en el terra, des d'aquí obres les cames ajuntant les plantes dels peus i els genolls cauen als laterals. Si estàs utilitzant un bloc i te la coneixes, utilitzes el bloc entre els omoplats, d'acord? Des d'aquí simplement deixarem amb la barbeta enganxada al pit, ens estirarem amb el coixí, deixant els palmells mirant el sostre, deixant que els genolls caiguin als laterals i simplement respirarem. Si vas bé i estàs còmode, fins i tot et pots agafar els colzes per darrere l'esquena, per sobre el cap i deixarem caure els braços per damunt del cap. Respires uns moments aquí. Si estàs en el bloc simplement és el mateix cas, utilitzant el bloc entre els omoplats. I des d'aquí deixes caure el cap sense fer cap tipus d'esforç. Deixes caure la llengua al fons de la boca, els ulls dins les òrbites. Relaxa els teus genitals, els teus òrgans interns. No facis absolutament res, simplement respirar d'una manera conscient, observar el va i ve de l'abdomen. Deixa que els genolls a poc vagin caient pels laterals. Des d'aquí canviarem el creuament dels braços. Si tenies el dret per sobre, ara canvies a l'esquerra. Si estàs amb els braços al costat del tronc, et mantens unes respiracions més amb els palmells mirant al cel. On estàvem i ara ens col·locarem assentats i anem a fer l'exercici de respiració, el pranayama que teníem i la relaxació, d'acord? Ens anem a seure. Gràcies per mantenir-vos, gràcies per seguir la pràctica. És important que no passeu fred. Anuloma krama farem, Ho farem com el dijous passat. És important que us abrigueu. Ens assentarem còmodament. Agafeu una manta, un jersei, ara baixarem la temperatura corporal perquè haurem de moure'ns, perquè l'energia que tenim a dins anirem a buscar. Des d'aquí, simplement, com vam fer el dijous passat, anirem repetint aquestes respiracions, d'acord? Perquè és important, més que el fet de variar de pranayames, és interessant que anem indagant amb un, no? Amb un parell. A poc quan anem dominant aquests, llavors a poc es van afegint altres com nivells o altres
diferents de pranayama, d'acord? El que farem avui és Anuloma Krama, que és el que simplement inhalàvem 3 vegades pausadament, fèiem inhalem, parem, inhalem, parem, inhalem, parem, inhalem profundament emplenant totalment els pulmons, parem i exhalem suau. Tornarem a inhalar, pararem 2 segons, amb retenció, tornarem a inhalar, retenció 2 segons, tornarem a inhalar, retenció 2 segons, inhalarem profundament, retenció 2 segons i exhalarem d'una manera suau a través de les fosses nasals, d'acord? Farem 8 vegades aquest cicle. Inhalarem pausadament 3 vegades, emplenem totalment els pulmons i exhalarem, això serà una volta. En farem 8. Quan haguem acabat aquestes voltes, simplement ens estirarem en la colxoneta o en un lloc còmode, que estigueu abrigats sense passar fred i entrarem a l'última part de relaxació. D'acord? Des d'aquí, les mans simplement es poden mantenir a damunt dels genolls, tornarem a recol·locar aquesta esquena, deixant que el pes vagi damunt dels isquions, la barbeta es torna suaument a recollir en direcció al pit, allargant la columna d'una forma suau, sense rigideses, i de moment simplement respirarem d'una forma natural. Ves portant de nou l'atenció en el moviment del teu tòrax. Suavitza el rostre i en breu començarem el pranayama d'avui, Anuloma Krama. Exhales, inhales, 1, 2, retens, inhales, retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales, profundament emplenant fins a la base dels pulmons, retens i exhales. Deixa anar tot l'aire dels teus pulmons i seguim. Inhales, retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales profund, emplenant fins a la base dels teus pulmons i relaxes. Inhales, retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales profund, emplenant totalment els pulmons, retens, 1, 2, i exhales totalment, buidant completament els pulmons. Inhales, retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales, emplenes completament fins a la base dels pulmons i exhales a poc a través de les fosses nasals, buidant completament els pulmons. Inhales, retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales, agafes completament l'aire i exhales a través de les fosses nasals. Inhales, retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales, retens i exhales. Deixa anar totalment tot l'aire. Inhales.
retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales completament, emplenant totalment els pulmons i exhales. Última vegada. Inhales, retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales, retens, 1, 2, inhales profundament, emplenant fins la base dels pulmons, retens, 1, 2, i exhales suaument a través de les fosses nasals. Mantén-te uns moments respirant d'una manera tranquil·la, simplement observant. Intenta mantenir-te immòbil. Suavitza el rostre. Observa potser aquesta energia que estem movent dins del cos, dins dels nadis, dins d'aquests canals energètics, els efectes que produeix, tant a nivell físic, mental, emocional. Passi el que passi, aquestes petites transformacions, simplement les observes. Respirar atentament, obert a qualsevol canvi subtil a tots els nivells. Des d'aquí, quan tu sentis, simplement o et mantens en posició de meditació com estem ara, o simplement busques una posició de savasana, posició del cadàver, per descansar, mantenint l'atenció activa, intentant o evitant entrar en un estat de somnolència. Simplement ens mantindrem alerta. Busca estar còmode. Si t'estires, busca que els teus palmells estiguin en direcció en el sostre, com si el polze hagués de tocar el terra. Mantén els braços lleugerament apartats del tronc, les cames les deixes caure a qualsevol direcció en la qual et sentis còmode, sigui còmode per la teva constitució. I ara sí, deixes descansar tot el cos físic en el terra. Fes potser algunes respiracions profundes, inhalant a través del nas. I deixant anar l'aire a través de la boca. Perd el control per uns moments, oblidant-te de tot i de tothom. Simplement percep aquest relax del teu cos, de la teva ment, aquesta calma, aquesta quietud. Permet que la teva respiració flueixi al seu ritme natural. I a poc porta l'atenció mental al recorregut del teu cos. Ves prenent consciència dels teus peus,
tacte dels bessons a la colxoneta, del pes de les teves cuixes, de les teves cames. Dirigeix ara la teva ment cap a la zona pèlvica i ves recorrent mentalment la zona de l'abdomen, de la pelvis, del gluti, i envia a tota la zona aquest missatge de relax. Cada vegada el cos pesa una mica més en direcció a la mare terra. Com si anessin creant arrels a la part posterior en direcció a les profunditats. Continua ascendint a poc a través del teu tronc i porta la teva atenció ara cap al pit, el moviment potser de va i ve de la respiració. Com inhales, s'expandeix el pit, el diafragma. I quan exhales, es relaxa o es contrau. Sigues el simple observador d'aquest acte. Ves portant l'atenció ara a la teva esquena. Des del còccix fins al coll. I vas afluixant qualsevol tensió. Sent ara els teus omoplats, les teves espatlles, i vas percebent el pes dels teus braços damunt del terra. Observa ara els músculs de la cara, cada un dels petits músculs del rostre, i els vas desconnectant conscientment. El cuir cabellut, els relaxes. Ve relaxant ara tots els òrgans interns, potser perceps fins i tot algun moviment, com si estiguéssim flotant a dins d'un mar immens, amb aquest oleatge provocat per la respiració. Percep fins i tot les pulsacions del teu cor, com s'inflen i es desinflen els pulmons. Com descansen els ronyons, l'estómac.
el fetge, el pàncreas, la melsa, els intestins. Tot es relaxa i a poc va sedimentant en el fons. Òrgans sexuals, tot es relaxa. Ara simplement visualitza't estirat en el terra, estirada en el terra, com si poguessis sobresortir del teu cos i veure't totalment relaxat, relaxada en el terra. I empapa't d'aquesta magnífica sensació que no hi ha res més a fer. Només gaudir d'aquest moment present. Uneix-te completament amb aquesta sensació a nivell mental, emocional. Deixa't portar completament per aquesta sensació. Gaudeix del simple fet de respirar, d'estar viu, de tenir salut. Agraïm tot allò que tens i que moltes vegades ens n'oblidem. Només observa el moviment de la respiració. Sent-la dins teu. Conscientment que quan inspires l'abdomen s'eleva i quan exhales descendeix. Deixa't portar per aquest moviment cíclic, com si estiguessis a la vora del mar i observessis l'oleatge. Si et quedes atrapat, atrapada en algun dels teus pensaments, simplement respires profund i et reconnectes. No passa absolutament res. No li donis força ni atenció. L'acceptes i el deixes passar.
respiració àmplia i còmoda, vas portant de nou la consciència en el cos. De moment, sense moure't, simplement portes l'atenció de nou al cos físic. I ara sí, molt lentament, vas movent els girs dels peus, els girs de les mans. Pots col·locar fins i tot els braços per damunt del cap i t'allargues en totes direccions. Com si t'acabessis de llevar, t'estires, pots badallar, fer mueques amb la cara. Molt a poc, flexionant els teus genolls, et deixes caure al costat dret i et mantens uns moments en posició fetal. Recollint-te, preparant la ment i el cos per retornar a l'activitat. Però ho fas d'una manera lenta, sense pressa. Permeta't aquests moments. Molt lentament, fent força contra el terra, et mantens assegut com a l'inici de la pràctica. Una posició còmoda. Pots mantenir aquesta mirada cap endins, amb els ulls suaument tancats. De nou et mantens immòbil i simplement recuperes l'atenció en el cos, en la respiració. Gaudeix d'aquests últims minuts i observes ara de com està el cos, com està la ment, les emocions. Relaxa el rostre, allarga la columna. Des d'aquí, suau, col·loques les mans davant del pit en Anjali Mudra, pressionant el polze, l'esternó. Ens prepararem per cantar aquests 3 últims oms per finalitzar la pràctica d'avui. Inhales profund. Shanti.